A la sessió de formació d'Amors, Afecte i Estima vam tractar 4 punts principals. Amor romàntic. Amor romàntic. Els mites al voltant d'aquest. Mites? Violències de gènere. Mites al voltant de les violències sexuals. Pel que fa a les implementacions, ens vam trobar amb una classe de l'ESO que ens va sorprendre ja que sabia bastant del tema, com per exemple sobre els mites i les violències que comporta. La dinàmica inicial d'aquesta formació consistia en trobar els elements de l'amor romàntic en diferents relacions, amb família, amb amistat i amb la parella. A l'hora de la formació crec que va ser molt interessant veure com n'hi havia alumnes que ja coneixien l'iceberg de les violències, però n'hi ha d'altres que van flipar realment i no coneixien l'existència d'aquest. Un dels mites que va xocar més a la nostra classe va ser el mite del dolor, referent a l'amor romàntic, que significa que l'amor és igual a patiment, sacrifici i resignació. La dinàmica que més els va agradar va ser una que vam fer de role-playing, on vam fer 2 fileres mirant-se entre ells i els vam repartir uns paperets. I feien un pas endavant per parelles i havien d'actuar conforme al que posaven en el seu paper. Amb aquesta activitat el que es treballava era sobre els mites de l'amor romàntic i les violències masclistes.